molts anys. De bon començament no me'n vaig adonar. No les vaig pas trobar a faltar. Però llavors, de sobte, alguna cosa es va moure dintre meu. Una cosa que t'ha semblat tan òbvia durant tant temps. No és natural no veure la lluna ni les estrelles per culpa d'una condemna. Resulta tan cru com privar de sons a la lluna. Quan m'envien a la cel·la de càstig, puc entretenir-me construint castells, somnis o variacions sobre un somni. M'imposo la feina de dibuixar el castell amb tots els detalls. Les parets, les escales, els passadissos secrets. Construeixo el terra amb fusta o bé amb rajoles. Omplo les sales de mobles, encenc les espelmes als canelobres i paro les taules als convidats. Bevem vi amb copa i encenem una pipa per acompanyar el cafè. No! He entrat a la 7ª setmana de vaga de fam. Les cames ja no em volen aguantar. Escric aquestes paraules perquè potser són les últimes que puc escriure. El crit de la fam em tortura una altra vegada. Per consolar-me, penso en el moment en què demà repartiran el pa. Es fa una filera, al davant de la qual un company em va repartint bocins petits. La cua es va escurçant fins que em toca a mi. No voldria fer-ho. Faig fàstic a mi mateix. Però no puc evitar de mirar el tros de pa del meu company. Ha tingut més sort. Els meus ulls es troben sempre amb el del company que pensa el mateix que jo. Ens avergonyim del nostre egoisme. Sóc una bèstia amb capacitat de menysprear-se ella mateixa. Si tinguéssim el conformisme dels animals, seríem feliços. Nosaltres som una mica pitjors. Som bèsties tristes. La presó és una terrible i fèrtil terra de reflexions obscures. Et podrà semblar estrany que t'ho digui, però en cert sentit m'alegro que t'hagin dut aquí. L'altre dia comentàvem que fora bo que presonessin més intel·lectuals. En primer lloc perquè faria que molts baixessin de la lluna. I perquè alguns aconseguirien en sortir-se'n i explicar-ho al món. L'única cosa que has de fer és mantenir el cap fred. No deixis que et desmoralitzin. I tot anirà bé encara que t'hi estiguis tota la vida. Ara ho entenc. No havia triat la presó. M'hi van tancar a la força. Però ja que m'hi trobava, havia de convertir aquell doble mur de reclusió en una escola especial. Per un presoner polític, el paper, qualsevol mena de paper, és l'element més important. En especial per un presoner com jo, empresonat per raons d'escriptura. Escric sobre paper de vàter. La necessitat d'escriure és superior a qualsevol altra cosa. M'ho podran treure tot tret de la meva imaginació. Jo seré qui aconseguirà riure a l'últim. Tingues la boca tancada. Enfonsa el cap entre els genolls. Assegura't que estàs adormit i no escoltis res. En aquesta presó, la majoria de presoners som escriptors o compositors i a tots ens diuen el mateix. Tingues la boca tancada. Tingues la boca tancada. Enfonsa el cap entre els genolls. Enfonsa el cap entre els genolls. Assegura't que estàs adormit. Assegura't que estàs adormit. No escoltis res. Parets, terra de ciment gris. Dies de ciment gris.
que veure amb els braços plegats com els altres pateixen per culpa meva. Estic sola amb els sons! No. No són els mosquits que brunzen a la cel·la humida i espantosa. Ni és el so de la clau del guardià quan t'hi tanca. No són les racions miserables, impròpies de bèsties o homes. No és la buidor del dia que s'endinsa a la negror de la nit. No ho és. No és? No ho és. Són les mentides que t'han repetit a cau d'orella durant tota una generació. És l'agent de seguretat. Que em follés donant ordres cruels a canvi d'un àpat miserable al dia. La jutge, que executa càstigs que sap que són immerescuts. Decrepitud moral, inaptitud La mental... carn dels dictadors. Covardia! Covardia. Covardia. És la por que mulla els pantalons que no gosem rencar. És això? És això. És això. És això, amic meu. El que converteix el nostre món lliure en una llòbrega presó.